Ens donen un gràfic i ens pregunten quin és el pendent de la recta A. Observem que aquesta recta és creixent i que el seu punt de tall amb l'eix d'ordenades és menys 4 i per tant que la seva B serà menys 4. A més, veiem que la recta passa pel punt 2, 0. Coneixent un punt i el pendent de la recta i coneixent que qualsevol funció afí és i igual a mx més b, substituïm aquests valors en aquesta funció. Obtenim, per tant, que 0 és igual a 2m menys 4. Si aïllem la m, obtindrem que m és igual a 4 partit entre 2, que és igual a 2. Així doncs, el pendent de la recta A és 2, que concorda perfectament amb el que hem dit al principi, que es tracta d'una funció creixent. Ara ens pregunten quina és l'equació de la recta B. Haurem de fer bàsicament el mateix que hem fet fa un moment. Passa que el resultat que donarem serà una miqueta diferent. Veiem que en aquest cas la recta B és decreixent. Ara, però, la seva B, és a dir, el seu punt de tall amb l'eix d'ordenades, és 3. I a més, passa pel punt 2 menys 5. Farem el mateix que abans, coneixent que qualsevol funció afí és i igual a mx més b, substituïm els valors de 2, menys 5 i 3 en aquesta funció. Obtenim, per tant, que menys 5 és igual a 2m més 3. Menys 5 menys 3 és igual a 2m i, per tant, menys 8 és igual a 2m. Aïllant el pendent d'aquesta recta, obtinc que aquest és menys 8 entre 2, menys 4. Ja tinc la m i tinc la b. Com que m'estan demanant l'equació, el que he de fer és col·locar el valor de la m i el valor de la b en aquesta equació i obtinc que i és menys 4x més 3.